Hola a tothom, soc la Marta, benvinguts a un nou vídeo de recomanacions de llibres. Avui m'estic dirigint als lectors del blog Magic Books 25, ja que aquesta és una col·laboració amb la Magic 25, on us portem la book tag dels emojis, la Emoji Book Tag, que consisteix en escollir els emojis que més es servir a WhatsApp i trobar llibres que s'escaiguin a la seva... el missatge que transmeten o l'emoció que transmeten o sobre una mica què val l'emoji. Aleshores, anem a veure quins són aquests 5 emojis que he escollit jo. Aquesta és una altra de les col·laboracions que formen part del projecte Amics i Amigues a la xarxa i aquesta és la meva tercera o segona? No, tercera col·laboració i estic molt emocionada perquè va molt bé i estic molt contenta de com està sortint. Per tant, com sempre al final del vídeo, o ja podeu anar directament a sota, deixaré el link del blog amb el que estic col·laborant i podeu anar al meu blog per veure les respostes de la Magic que ha posat les seves emojis i com les relaciona amb els llibres que ell ha escollit. Aleshores, la emoji que més faig servir, la que està com a dalt de tot de les més recents, és la que està rient i li estan caient llàgrimes de com riu. I em sap molt de greu, però aquesta no la puc relacionar amb cap llibre perquè, bueno, sí, hi ha un llibre amb la que es pot relacionar i aquest seria el còmic de la Mafalda, perquè és l'únic llibre que m'ha fet, o els còmics de Mortadelo i Filemón, són els únics llibres que m'han fet riure molt, perquè la resta de llibres que llegeixo doncs normalment no són d'amor o d'acció, però no tenen... Hi ha alguns moments puntuals que em fan riure moltíssim, però no són llibres còmics en general i que em facin riure molt. Aleshores, volia deixar aquest emoji perquè és el que més faig servir i si estem parlant dels que més faig servir doncs no podia no posar-lo, però no el puc relacionar amb cap llibre excepte amb els còmics de Mortadelo i Filemón i de la Mafalda. Aleshores, amb els emojis que sí que faig servir, o sigui que sí que he relacionat, el primer que tenim és l'emoji que està fent un petonet, o sigui el que li surt un cor perquè està fent un petó, i aquest el relaciono amb To All the Boys I've Loved Before de Jenny Han, perquè aquest llibre és molt petonejable i m'encanta. I bueno, sí, em diuen que he de recomanar un llibre així ràpid i és amorós, això està clar, però és com ja us vaig explicar en les recomanacions de primavera d'aquests tipus de llibres que he estat llegint últimament i m'encanta i li vaig recomanar a una amiga meva fa poc i se'l va llegir i em vaig posar supercontenta quan vaig veure que se l'havia llegit perquè vaig poder-ho comentar amb ella tot el que passava i quan ho anava llegint doncs ho anàvem veient així juntes i va ser molt divertit i aquest és el que... Aquest llibre és el que ens enganxo amb aquest emoji que fa el petó perquè el recomano a qualsevol persona que li agradin les novel·les romàntiques, us encantarà. Molt bé, el següent emoji és, bueno, és que n'hi ha dos que els faig servir moltíssim i els he posat així junts perquè volen dir una miqueta el mateix i els he relacionat amb el mateix llibre, que són els dits que fan així i la noia que està així, que és així com sassy, suat. I aquests dos ho relaciono amb Throne of Glass de Sarah J. Maas perquè, vull dir, la Selena... Mira, aquí tinc un dilema amb com pronunciar el nom de la protagonista, perquè a BookTube en anglès li diuen Selena, però com que comença amb C jo li dic Kalina. I aleshores no sé com dir-li i li vaig canviar el nom a mesura que llegeixo. Aquesta és la meva lectura actual i el personatge Selena, Kalina, com es digui, el relaciono moltíssim amb aquests emojis perquè és molt, o sigui, té unes sortides molt bones i que em fan riure molt i que m'agrada molt. Tinc diverses coses a comentar sobre aquest llibre i, no porto... Vaig per aquí, però és que m'agrada molt aquesta protagonista perquè és completament diferent a tots els altres llibres que he llegit perquè les noies o bé són molt noies o bé són com molt dures, o sigui, tenim com Fangirl o To All the Boys I've Loved Before d'una noia així romàntica i mona i tal, o bé tenim a la Tris Prior o a la Katniss Everdeen que són superdures i tot és trist i malament. En canvi, la Kalina Selena m'agrada molt perquè és una noia dura, és una assassina, per ja deixar-ho clar, però, per exemple, em va agradar moltíssim que la van vestir i això sí va començar, bueno, en el seu cap, com m'agrada la roba, no sé què, m'agradaria tenir un armari ple de roba, va començar a parlar dels diferents vestits que li agradaven tal, o sigui que li agrada molt la moda i és
com molt dura, però al mateix temps té la seva banda de noia, diguem. I m'agrada perquè sempre els llibres últimament que estic llegint, la noia és o dura o massa noia. I aleshores m'agrada que tingui com aquestes dues bandes perquè vaig pensar, quan li van ensenyar el vestit vaig pensar que diria, jo no em penso posar això. I en canvi es va començar a emocionar i va començar a parlar de l'armari que li agradaria tenir, o, per exemple, li diu al Chaol, que és el seu entrenador, li diu, què m'he de posar per avui tal, què estarem fent? I diu, no ho sé, posa qualsevol cosa. I diu, ai, però si no sé el que anem a fer, com se suposa que m'he de vestir i tal. I m'agrada molt el seu personatge i té unes sortides boníssimes amb tothom i no es deixa manipular ni portar i té les idees molt clares i sap el que ha de fer. I bueno, m'encanta, s'ha convertit en una de les meves protagonistes preferides i tinc moltes ganes de llegir-ne més. A més, aquest llibre me'l van recomanar molts amics dels bloguers catalans i em van estar dient que aquest i The Darkest Minds els hi van encantar i aquest és el que em feia més il·lusió, per tant és el que m'he llegit primer, però també tinc The Darkest Minds i un altre llibre en anglès que tinc moltíssimes ganes de llegir i no m'està decebent gens, m'està encantant i només vaig pel principi però ja el recomano. El següent emoji és aquest que està així, que té això com blau i està cridant per aquí, que sembla el quadre del Crit Amic. I aquest emoji el faig servir bastant sovint de quan estic molt sorpresa per alguna cosa. I el llibre amb el que l'he decidit relacionar és Divergent de Verónica Roth. Perquè he pensat en un moment concret, he pensat, vale, llibres que m'hagin sorprès, que hagi sigut com un canvi total que no m'esperava gens. I he pensat, ho sento, això és un moment spoiler, si no us heu llegit la saga de Divergent, que us hauria de llegir, us recomano que salteu aquest trosset en el que parlo de Divergent, però al moment en què em vaig assabentar del que estava fent el Caleb i que li estava fent contraband a l'actriç i l'estava enganyant i estava amb la Janine i li estava dient coses de l'actriç i intenta matar la seva germana, vull dir, em vaig quedar, o sigui, total, perquè no m'ho esperava gens, em va decebre moltíssim, odio el Caleb, m'he quedat amb un molt mal gust de boca d'aquest noi, especialment en el tercer llibre, vull dir... Vale, si us heu llegit el tercer llibre sabeu de què estic parlant. Però aquest moment és super... perquè... Bueno, almenys jo no m'ho esperava. Enganxo a vegades aquest canvi final que pot passar en els llibres, però això... no m'ho esperava. El següent emoji que tinc el té la majoria de gent en els seus emojis més fets servir i és la careta que té cors com a ulls, que és tan mona que la faig servir moltíssim. Aquesta i la careta d'un tigre amb els ulls així, perquè els dos el faig servir molt i llavors com que no sabia quin escollir he anat amb el clàssic, però faig servir els dos perquè els dos són molt monos i aquests emojis els he decidit relacionar amb Fangirl de Rainbow Rowell perquè aquest llibre et deixa amb aquesta cara quan l'acabes o mentre l'estàs llegint perquè és que em sap greu ser tan com repetitiva perquè sempre dic el mateix però és que aquest llibre em va agradar molt. Em va encantar i us el recomano moltíssim i tot el que estava dient la gent de BookTube al final va ser realitat amb aquest llibre i et deixa tan bon gust de boca i em sap tan de greu que no continuï però bueno, almenys et deixa amb aquest bon regust i amb aquesta sensació i bueno, em va encantar i el relaciono moltíssim amb aquestes emojis doncs per la relació d'amor que té, per com són els personatges, per com s'acaba resolent tot. Només hi ha un personatge que no m'agrada gens en aquest llibre, bueno, en realitat dos. La mare de la Kath i el Nick, perquè al final no m'agrada gens. Primer estava entre el Nick i el Levi, però després, vull dir, Levi all the way. I finalment acabo amb un emoji que he estat fent servir fa poc, però que l'he estat fent servir bastant, i és aquesta com a explosió vermella, com així de foc, com a... així. I aquest emoji que vol dir moltes coses a la vegada, que vol dir una explosió de sentiments, de tot, de festa total, de... que et fa com explotar el cervell, això ho he de relacionar amb... sisplau, no em mateu per tornar-ho a posar en un vídeo, però Kate i sus hermanes de Jessica's Spotswood, perquè aquest llibre m'ha fet passar per tantes emocions i el segon, vull dir, el segon encara més. El segon llibre, vaig plorar el segon llibre, amb aquest no vaig arribar a plorar, però amb el segon sí, i és com una explosió, o sigui, tot, si tu llegeixes tot seguit, no m'imagino que ha de ser sort per deixar-ho refredar entre els dos llibres, però si m'agradaria llegir seguit, jo crec que el meu cervell explota, perquè passen tantíssimes coses i fa sentir tantíssimes coses i, bueno,
bàsicament és una explosió, però crec que s'ha de viure i us el recomano moltíssim. L'altre dia vaig veure un comentari d'un noi que em va dir que se l'havia demanat i que se l'havia comprat i que tenia ganes de llegir-se'l i ho sento si us faig creure que és molt xulo i després a vosaltres no us agrada, però és que jo sóc una fan de les bruixes i aleshores només veure això i veure que era de bruixes ja sabia que m'agradaria i després té història d'amor i després té acció i a sobre té bruixes i màgia i... Vull dir, és el meu llibre, és un llibre perfecte per mi i espero que els que us el llegiu també us agradi i no us decegui perquè, bueno, jo crec que és molt difícil que us decegui aquest llibre. Però, sisplau, feu-vos un favor a vosaltres mateixos i llegiu aquest llibre. I bé, això ha estat tot per avui, espero que us hagi agradat aquest vídeo i si sou nous al canal, si us ha agradat us podeu subscriure o anar a veure el blog, tots els posts que faig també relacionats amb temes de llibres, òbviament. Us deixaré el link a sota del post on podeu veure les respostes de la noia amb la que col·laboro i també deixaré el link al blog de Magic Books 25. Espero que us hagi agradat molt aquest vídeo i ens veiem en el següent. Adeu!